Com a consumidors, quan adquirim un producte ecològic, volem les màximes garanties, per a la qual cosa necessitem identificar-ho de manera ràpida i senzilla a través de l'etiquetatge. Amb les etiquetes obtenim la garantia que es compleix la legalitat, la qualitat i els processos de producció que el converteixen en un producte ecològic. Un bon exercici de transparència de cara al consumidor. En l'etiquetatge trobaràs termes referits a la producció ecològica, ecològic, biològic i orgànic o les seues abreviatures eco, bio i org, i logotips que ho identifiquen com a ecològic. Els adjectius ecològic, biològic i orgànic o les seues abreviatures eco, bio i org tenen el mateix significat. Així que, tranquil, una d'estes nomenclatures et garanteix que estàs davant l'aliment que cerques. De fet, que aparega un d'eixos termes és el resultat dels controls d'un organisme o autoritat de control autoritzat per la Comissió Europea, com el Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Quins logotips o imatges et pots trobar? La normativa indica que ha d'aparèixer el logotip de producció ecològica de la Unió Europea. Este logo va acompanyat per la referència al mètode de producció ecològica. A més, apareixerà el codi de l'autoritat de control que ho certifica. El número 20 és el codi que assigna Europa al Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. A través de l'etiqueta també podrem conèixer l'origen de les matèries primeres. També és habitual trobar el logotip de l'autoritat que ho controla, com per exemple el logotip del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. I molt important, el llistat d'ingredients que són ecològics. Els consumidors cada vegada demanem més productes ecològics i també de proximitat. Per això, en els últims temps ha crescut considerablement la compra de productes a través de les vendes online. En estos casos, com podem assegurar-nos que estem davant un producte certificat? El web haurà d'indicar la seva condició de certificat. El producte que rebem a casa estarà identificat com a ecològic, bé en l'etiqueta o amb els termes inclosos en l'albarà. Com a consumidor et convidem sempre a que comproves l'etiquetatge dels productes ecològics que obtingues. Així t'ho recomanem des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.